Primer entrenament aquest dimecres del nou fitxatge grana Àlex Tirlea amb els seus nous companys al nou estadi. Tirlea, de 22 anys i format a les categories inferiors del Real Madrid, arriba procedent de l'Alavés, on ha jugat els dos darrers anys a l'equip filial, tot i que ha arribat a debutar amb el primer equip tant a la Copa del Rei com uns minuts a primera divisió. Una arribada que acaba de completar la defensa grana, ja que Tirlea competirà al lateral dret amb Pol Domingo. Això deixa fora de les previsions d'Agné a Carlos Albarrán, un tècnic de Mequinensa que ja va comunicar al defensa aquest mateix dilluns amb l'inici dels entrenaments que no forma part dels seus plans per aquest curs. Ara els esforços del Nàstic es centraran en la davantera i és en aquesta línia per on podrien arribar les noves incorporacions. En aquest sentit, tot apunta que Aaron Rey podria ser un dels propers noms en arribar després que aquest dimarts es fes pública la seva desvinculació del seu actual club, el Sabadell. Qui no s'ha entrenat avui encara amb el grup és Àlex Quintanilla, pendent de fer oficial la seva renovació amb un club grana que ha anunciat un nou amistós de pretemporada el proper 10 d'agost al Camp de l'Olot.